Soc el Josep Anton i us llegiré. Abans que res, us agraden els petons? Perquè llegiré un conte, poesia, text de Catul, que això és del segle I abans de Jesucrist, molt antic. I diu així: fes-me 1000 petons, després 100, després 1000 més, després altra vegada 100, després altres 1000 encara, després 100. Després, quan haurem arribat a molts milers, n'embullarem el conte. Per no saber-lo o perquè cap envejós no ens el pugui prendre quan sàpiga que han estat tants de petons.